Port Aventura ha inaugurat la planta fotovoltaica més gran a un resort de vacances espanyol. Proporcionarà un 30% de l'energia de tot el complex, inclosos els tres parcs i els hotels. Són 11.000 panells que generaran 10 gigawatts de potència a l'any, que equival al consum de 3.000 famílies. La planta ocupa més de 6 hectàrees de terreny i el projecte, que s'ha impulsat de la mà d'Endesa X, ha suposat una inversió de 6 milions d'euros. Evitarà l'emissió de 4.000 tones de diòxid de carboni anuals. Port Aventura efectivament és un líder dintre del que és la sostenibilitat en el món turístic en part temàtic. Ho som i volem continuar sent en el futur amb més projectes vinculats amb la part sostenible des del punt de vista mediambiental, però també amb la part social, evidentment, i la part de la que diem la gent. En el disseny de la planta s'han tingut en compte aspectes paisatgístics i de conservació del patrimoni íber i romà trobat. La segona fase del projecte inclourà la instal·lació de 6.000 plaques més als aparcaments dels treballadors i costarà uns 3 milions d'euros. D'altra banda, Port Aventura també ha incorporat 150 places per a vehicles elèctrics que podran utilitzar treballadors i clients de forma gratuïta. Es tracta de la instal·lació privada de punts de recàrrega més gran de l'Estat. El client recarrega el vehicle durant tota la seva estada a Port Aventura. La recàrrega és completament gratuïta, forma part de l'estratègia de sensibilització i de col·laborar per tindre un turisme més sostenible i un planeta millor. Ell pot estar tot el temps que estigui a Port Aventura. L'estratègia de descarbonització de Port Aventura es complementa amb un contracte amb Endesa que proveeix la resta d'energia del resort a partir de fonts 100% renovables.